el més important és crear una xarxa i veure que la suma dels projectes aconsegueix canvis reals. El projecte Lliures ens permet teixir aliances. Per mi el valor afegit del projecte Lliures té a veure amb la intercooperació i amb el fet de sentir-te recolzada per un conjunt d'entitats molt potents. És un projecte que busca aportacions econòmiques per impulsar tot aquest teixit. Necessitem un canvi i el farem a partir de petites accions que, sumades, transformen la societat.